Molt contents de reprendre l'Escola de Neu aquest any des del Comú en Camp. I aquest any, doncs, aproximadament és el 23è any que fem l'Escola de Neu. És un servei molt apreciat per les famílies perquè és una escola de neu, no? És una escola on els nens, doncs, venen a gaudir, venen a aprendre i venen a jugar, no? És aprendre passant-s'ho bé, passant-s'ho amb els companys i gaudint del moment. Fem rècord d'inscrits, estem aproximadament sobre els 170 inscrits, quan aproximadament els altres anys estàvem sobre la 150a, 160a d'esquís. Les modalitats són diferents, doncs tenim el esquí normal, tenim el surf de neu i tenim la modalitat de freestyle pels nens més agosarats o que dominen més de l'esquí. Les edats són aproximadament des dels 4 anys, que és del 2017, fins als 15-16 anys, que venen a gaudir d'aquests caps de setmana. I és una activitat que es perllonga, doncs, durant 12 caps de setmana, dos dies pels que tenen un nivell d'esquí més grans i pels debutants, en aquest cas els més petits, és un dia per setmana que és els dissabtes. Molt contents, de veritat, de poder dur a terme aquesta activitat. Avui, doncs, un primer dia de nervis, d'alegria, els nens han començat aquesta nova temporada. I ara, doncs, esperar a gaudir dels caps de setmana que venen i que es desenvolupi el millor possible.